millor que agrair-vos a tots que sigueu aquí, agrair a la gent de l'ANC i a la gent que ha organitzat aquesta fira i que ens han convidat a explicar una miqueta ben bé què és això del Consell i tot això. Agrair també a la gent de Birres per la República, que permanentment organitzen trobades a tot Catalunya amb un esforç de voluntariat enorme. I, evidentment, també recordar totes aquestes persones, el Jordi, en Turull, en Rull, l'Oriol, en Raül, la Carme, la Dolors, tota aquesta gent que en aquests moments, i la gent a l'exili, que en aquests moments estan lluny de casa i que els volem aquí i els volem lliures. Jo us explico una miqueta de què parlarem avui. Avui parlarem del Consell per la República i per fer-ho primer m'agradaria situar on som i veure d'on som, d'on venim. Jo per feina em toca voltar bastant per Catalunya i l'altre dia vaig anar a Mollà. A Mollà, si hi heu anat els darrers temps, a Mollà i no és l'únic poble, just quan entres, i posa benvinguts a Mollà, municipi de la República Catalana, i recalco el de la República Catalana. Què vol dir això? Situo aquesta frase per saber d'on venim, és a dir, nosaltres venim de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va ser un acte de dignitat de poble, diguem-ne, que a vegades inclús no li hem donat prou pes, a vegades amb aquesta perspectiva de dir, ostres, és que no ens en vam sortir, compte. L'1 d'octubre, a mi m'agrada recordar una cosa que és importantíssima, que és que l'1 d'octubre va ser un diumenge, i aquell mateix dijous, al Congreso de los Diputados, una tal Soraya Sáez de Santa María reunia els seus i ho feia expressament, amb molta proximitat amb gent, amb diputats catalans, i els deia, diu, mis servicios de inteligencia me garantizan que no tienen urnas, que no tienen papeletas, que no tienen censo. Y el lunes, el señor Puigdemont va a tener que explicarles a todos los catalanes por qué no han podido hacer el referéndum. I sabem com va acabar aquesta història. Aquesta història va acabar de que 2 milions de catalans vam poder votar i vam votar sí. És ben cert, és a dir, i d'allà què em va sortir? Em va sortir una declaració en el Parlament de Catalunya. Una declaració que bé, sí que és cert que vista amb aquest punt de perspectiva, diguem-ne, que no ha tingut tot el reconeixement internacional que va tenir. Abans, ara, quan m'han presentat, m'han dit que sóc de Cardedeu, etcètera, i sóc casat i que tinc 2 fills. Amb això dels fills, deixeu-m'ho destacar, és a dir, aquí veig uns quants que segur que sou pares o mares i que segur que us ha passat alguna vegada que vosaltres heu anat en els fills i els hi heu fet una declaració, he dit, que voleu que ordeni l'habitació i els hi demaneu i els hi exigiu que hi ha allò, com diuen allò, que ja no voleu més molles de l'entrepà en aquest cas i que no només això, sinó que és que a més que ara és l'hora, que ara és l'hora d'ordenar l'habitació, com si així. I quan vosaltres li expliqueu als vostres fills, home, aquesta declaració no sempre acaba amb una habitació ordenada efectiva, diguem-ho així, no sempre passa. I llavors els pares el que acostumem a fer és les 3 P's, per dir-ho d'una forma. La primera, paciència. Em sembla que ser pare i la paciència venen agafats de la mà. La segona, la perseverància. Els hi hem de deixar clar, els deixem clar als nostres fills que, escolta, que no ho deixarem, no cessarem el nostre intent que l'habitació acabi ordenada fins que l'habitació acabi ordenada. I la tercera, la perspectiva. Home, nosaltres mirem i dius, home, sí que és cert que aquí al terra hi ha uns mitjons, però fa 4 o 5 anys hi havia uns mitjons, un Lego, una samarreta, un jersei i un anorak. Bé, hem anat a millor. Estem millor del que estàvem. En aquest aspecte, la perspectiva ens permet veure millor del que ens pensàvem. Val, doncs una miqueta, la situació on estem va per aquí. I la via que hem d'anar cap on hem d'anar té 2 camins. La unilateralitat, o la solució negociada. Clar, quant a la solució negociada, els catalans estem fent una cosa que és difícil, i a més ens ho posen molt, molt, molt difícil per totes vies, que és que en tot moment, malgrat els cops, malgrat les detencions, malgrat les persones que tenim empresonades a l'exili, etc., nosaltres en tot moment, els nostres representants polítics, però totes les instàncies, a part de fer una crida a la no violència, sempre,
A part d'això, sempre ens hem dit, i a més, estem, per quan vulgueu, a seure en una cadira en què en una banda hi hagi Espanya, a l'altra banda hi hagi Catalunya i al mig alguna persona, un observador internacional, un mediador, el que sigui, per negociar de forma pacífica i civilitzada, com es fa entre persones democràtiques, aquesta sortida al conflicte català. Això és evident que és molt difícil, molt, molt, molt difícil. Ja no parlo, que evidentment, és a dir, podríem fer un acte de fe i considerar que el senyor Pedro Sánchez en té ganes de fer això. Anem a suposar-ho. És evident que no només se li tiraria sobre PP, Vox, Ciutadans, és que se li tirarien sobre els seus. Això en som conscients tots i això ho tenim claríssim. Però sempre hi serem nosaltres. I hi ha una altra cosa, que és que aquesta negociació pot ser que no surti d'Espanya, però pot ser que tard o d'hora acabi sortint d'Europa. Perquè dintre d'Europa, i ara en parlarem, nosaltres som una carpeta pendent, i una carpeta pendent que és greu, no és una carpeta menor. És a dir, què volia el PP amb el 155 fa uns mesos, quan el va implantar? Volia un 155 permanent, llarguíssim en el temps, i que fos una autèntica guillotina, que es carregués TV3, que es carregués els Mossos, que es carregués la immersió lingüística, que s'ho carregués tot. I què li van dir en una trucada famosa que ha transcendit per tot arreu? El primer dia que puguis, després del 155, hi ha d'haver-hi eleccions. El 21 de desembre era la primera de les dates possibles per a les eleccions. No, abans no es podia fer. Això el primer. El segon, resulta que acaba caient el govern del PP, el govern del Rajoy, i entra el Pedro Sánchez. I al cap de ben pocs dies tenim a la Merkel, a Doñana, amb el Pedro Sánchez parlant. I parlant de la carpeta catalana. I li diuen, li van dir, la Merkel li diu, et dic el mateix que li vaig dir al Rajoy, que és, heu de fer una proposta que els catalans puguin votar i que els catalans puguin estar-hi d'acord. Després ja veurem quina capacitat pot tenir, però el que sí que és cert és que en aquest camí, en aquesta via catalana d'aconseguir la república, i d'això estem parlant avui, nosaltres mai ens haurem aixecat de la cadira fins a l'últim moment. Evidentment, el que nosaltres, malgrat tot, hem d'anar fent és anar fent camí, i d'això va el Consell de la República. Val? Llavors, jo us he parlat de que som una carpeta a Europa. Hi ha molts països sense estat en aquests moments a nivell europeu. I nosaltres, en canvi, estem a dalt de tot de l'agenda. És evident, quan abans hem parlat de que potser nosaltres, després de la declaració d'independència, no vam obtenir el reconeixement internacional que ens esperàvem. Això també es pot posar entre parèntesis. Kosovo, per exemple, va fer una primera declaració l'any 1990 que no va obtenir cap reconeixement. El va reconèixer com un país. 18 anys després va tornar a fer la declaració i aquell sí, el van reconèixer moltíssims països. Espanya encara no, eh? Espanya té una curiositat, un petit detall, una anècdota. Kosovo no el reconeix. Només el reconeix en una ocasió, que és quan no hi ha partits de la Lliga i juguen les seleccions, a la travessa espanyola sí que hi surt Kosovo. És l'únic lloc on hi surt. Eh? La resta no existeix com a país. Però, dit això, és a dir, el reconeixement internacional en aquell moment no el vam obtenir. Però, en l'1 d'octubre, vam passar a aparèixer en el món com un conflicte gravíssim. I no un conflicte gravíssim, entre d'altres raons, i a mi no m'agrada donar moltes dades, però sí que ara us en donaré algunes, per un tema econòmic. I us situarem una miqueta, és a dir, hem vist d'on venim d'1 d'octubre, i ara situaré on som, qui som. Aviam, m'agafo el guió perquè aquí no vull equivocar-me en dades. Primer, Catalunya. Perdó. Catalunya som la quarta regió industrial de la Unió Europea. Som la segona destinació turística de la Unió Europea. Barcelona és la capital mundial que més congressos mundials organitza. Molts més que Las Vegas, molts més que Nova York, molts més que Londres o París, molts més. Som el primer port de creuers de tota Europa. Som la cinquena regió europea en desenvolupament I+D. I en captació d'inversió estrangera, de tota la Unió Europea som la primera capital. Això és el que som de portes en fora, de país en fora.
per dintre d'Espanya som el 16% de la població, això més o menys tots ho sabeu, fem, o sigui, fabriquem el 20% del producte interior brut, representem de les exportacions, representem el 25% de les exportacions, però aquest 25%, quan es parla d'alta tecnologia, passem al 35% de les exportacions d'alta tecnologia. El 45% de les multinacionals establertes a Espanya està a Catalunya, el 45%, pràcticament la meitat. I què som per a Espanya? Doncs concretament, quan fan els pressupostos, som entre l'11 i el 13% de la inversió. I la inversió, ja sabeu que la inversió és el que tu dius que et gastaràs. Quan després hi ha el còmput de realment què s'han gastat, aquest 11-13 baixa a un 8-9, que és el que hem estat permanentment. Això és el que som per Catalunya. D'impostos es recapta aproximadament entre el 19 i el 21%, relacionat aquí. Això hi ha alguns factors que ho distorsionen, com el, per exemple el cas de l'IVA. El cas de l'IVA és bastant paradigmàtic perquè, per exemple, o sigui, l'IVA té l'efecte seu, que se'n diu. És a dir, tot el gas i tota l'energia i tota l'aigua que es gasta a tota Andalusia, com que és amb empreses que tenen seu a Madrid, es computa i es cobra tot aquest IVA a Madrid, per exemple, i això distorsiona els càlculs, però, malgrat tot, aquestes són les xifres, i aquesta és la carpeta on som. No som una regió qualsevol, som una regió que Europa té molt en compte. Llavors, us he dit les tres P's, quan hem parlat abans, de paciència, perseverança i perspectiva. És a dir, primer de tot, hem de deixar clar, i d'això va el Consell per la República, ara en parlarem, que nosaltres no desistirem, que persistirem sistemàticament fins a aconseguir una solució al que 2 milions i escaig de persones portem demanant des de fa anys i anys. I que no solament no persistirem, sinó que, i segur que tots teniu l'experiència de que quan us trobeu i feu actes i reunions i això, o quan feu les trobades dels dilluns o dels dimecres en solidaritat dels presos, almenys a Cardedeu i en molts pobles tothom t'ho diu, cada cop som més, no decau, i plou i la gent et segueix venint, i fa fred i la gent et segueix venint. Cada cop som més. Segon, mentrestant, i d'això va aquesta fira, mentrestant una cosa molt important que podem fer és debilitar l'Estat. Debilitar-lo no anar a xinxar-lo, només, sinó desconnectar progressivament en el nostre dia a dia. De què van aquestes fires? De què van aquestes parades? Van d'això? Van de que arribi un dia que resulti que Movistar, Orange i Vodafone representen el 15% de les línies telefòniques d'aquí. Que Repsol en aquí, diguéssim, no sigui el primer venedor de petroli. Va d'això, va de totes aquestes iniciatives de proximitat que des de l'ANC a més han tingut a bé anar organitzant, que puguin aquí, per dir-ho d'una forma, ser majoritàries, consolidar-se, i en aquí sí que farem mal. En aquí serà un primer lloc on començarem a fer mal, on començarà la gent que realment mana a Madrid, aquests diran, ostres, què està passant aquí? Anem a posar-hi una solució. Següent, clar, com podem, això que dèiem de, entre cometes, debilitar l'Estat? Hi ha tots uns temes de república digital que ja hi entrarem i que s'està treballant, que et poden permetre tranquil·lament que hi hagi tota una sèrie d'iniciatives, de votacions, d'intercanvis de serveis, etc, que s'escapin de l'Estat, que s'escapin dels CIFs catalans i espanyols. Tot això ja ho anirem comentant. És a dir, anar creant això, tot això que estem fent avui, és anar creant espais de sobirania que, a diferència del que ens va passar a l'1 d'octubre, que l'1 d'octubre potser el problema que vam tenir és que era un acte en què, bé, tenia molt de clandestinitat, doncs no, això ho farem a portes obertes, és a dir, anirem fent passes endavant cap a la república a portes obertes, d'una forma clara i decidida, i a més que només dependrà de nosaltres, en allà depeníem de molts factors, aquí només dependrà de nosaltres, de que ens hi posem. Val? I evidentment, de tot això que ens sortirà? Doncs ens sortirà que construirem un espai democràtic, modern, molt més en acord amb el segle XXI, i quan es parla allò que sempre és, que tots tenim una miqueta fins a dalt de tot, de el famós eixamplar la base, eixamplar la base va d'això. Eixamplar la base es fa a base de que hi hagi molta gent que vegi que, ostres, és que el meu veí ha entrat en aquest espai d'això, s'ha posat en el Consell, ha fet aquest canvi, ha fet allò, i ostres, està millor.
aquesta gent van en sèrio, aquesta gent realment el que estan construint, ostres, és una cosa que a mi m'agrada molt més que el que veig quan m'arriben les notícies de Ràdio Televisió Espanyola, molt més, a mi m'agrada molt més això, i això sí que eixamplarà la base. Llavors, això sí, hi ha una altra cosa en tot això, efectivament, té un mar de fons, que és la unitat estratègica. I això sí que aquí, abans hem dit les tres P's aquestes, doncs hi ha tres essencialíssimes, que és fer pressió a tots els nostres governants perquè vagin tots a la una. Això, afortunadament, ahir, no sé si veu sentir l'entrevista que li feia l'Anna Gabriel, ahir ho comentava, tu, des de la CUP ho comenten també. Tot arreu ja comencem a tenir clar que o anem junts i anem a la una i anem tots endavant, o no ens en sortirem, és l'única manera que tenim per sortir-nos-en. Val. Llavors, ara sí que us començaré a parlar una miqueta de què és el Consell per la República. La primera cosa, el Consell de la República és la primera institució, el primer organisme que neix de l'1 d'octubre. Quan es diu de l'1 d'octubre, ostres, hem fet... Doncs mira, la primera cosa que tenim és un Consell per la República. Aquest Consell, per dir-ho d'una forma, té 5 objectius principals. El primer, internacionalitzar el procés. Val? Aquí estan fent una tasca ingent. Ara, per exemple, sortia una notícia que comentava que des de Waterloo han aconseguit que hi hagi tota una sèrie de representants durant el procés que monitoritzaran i supervisaran la qualitat democràtica del judici. Posarem en aquest judici i els que hem tingut, anava a dir la sort, no gaire, però bueno, aquest punt de alegria i tristor de poder haver entrat a Lledoners i haver parlat amb ells, ells el que et diuen i estan molt decidits en aquesta línia de dir, nosaltres anem a Madrid a posar Espanya davant d'Europa, posar-la i que vegin què hi ha aquí de net, que no hi ha un pam de net a tota la justícia espanyola. Segon, tema de república digital. Aquí sí que faré un petit parèntesis, intentaré no allargar-me massa, jo sóc informàtic de formació i per tant el tema de república digital és un dels temes que més m'apassiona, però alguns de vosaltres segur que haureu sentit a parlar, per exemple, dels famosos bitcoins. Va, tots us han sonat les paraules, és això, que algú va comprar bitcoins fa no sé quant temps i que ara s'ha forrat. Més o menys això és el que ens arriba. Darrere dels bitcoins hi ha tota una tecnologia que serà la següent revolució d'internet, bàsicament. És a dir, és tot un sistema distribuït, és un sistema que dona unes garanties de robustesa, de garantia de que no et podran tombar les dades, etc. Que realment, si aquesta eina l'haguéssim tingut l'1 d'octubre, ja disponible i operativa, l'eina del Consell per la República, perquè ens entenguem, digital, realment haguéssim pogut votar a peu de carrer, haguéssim pogut votar des de casa, haguéssim pogut fer tota una sèrie de coses que la tecnologia ja la tenim i ens hagués sigut, haguéssim pogut comptabilitzar els vots automàticament, etc. És a dir, per aquí hi haurà una autèntica revolució i no només amb el tema de la participació, amb el tema de la criptomoneda, amb un tema de jo poder oferir serveis a altres persones, inclús voluntariat o inclús de memòria històrica. Ara ho comentarem perquè hi ha una iniciativa que ha començat a l'ANC que va d'això. Més temes que està fent el Consell, està coordinant i està fent una tasca ingent de coordinació de tota la defensa jurídica de les diverses persones preses i exiliades, no només de presos i exiliats, també per exemple d'en Valtònyc, etc. El Valtònyc el tenen allà cuidadíssim, allà en el Consell, viu a Waterloo amb un dels consellers, així de clar, i el dia a dia l'ajuda. De fet, em sembla que una de les webs que s'han anat fent la va fer en Valtònyc des de casa seva, així de clar, i totes aquestes cosetes, això és, o sigui, la defensa jurídica de tots els atacs que s'estan produint diàriament a tot arreu també s'estan coordinant des de Waterloo. Tema de procés constituent, molt important, a vegades ens n'oblidem, és a dir, tot això que estem fent, ho estem fent per construir una república del segle XXI, com hem comentat, i tot això, el que traduït vol dir que haurem de ser capaços de construir entre tots una constitució molt més preparada per tots els reptes que ens estem trobant. Una constitució que fins i tot podem ser exemplars, podem ser el model de referència d'una, si us fixeu, Europa en aquests moments té una crisi galopant de representació democràtica.
Tant és així que molts països estan sorgint, com ens està passant desafortunadament també al nostre estat, estan sorgint populismes i extremes dretes, etc. Doncs com combatem això des d'una democràcia absolutament participativa? Doncs també va d'això el Consell per la República. I un altre tema, i aquí el conseller Puig hi té un paper rellevantíssim, tot el tema de la defensa de la cultura i la llengua catalanes, que des del Consell estan fent tota una tasca d'explicar qui som, d'on venim, tota la història que tenim, des de Ramon Llull fins a Maragall, etc. Val. Tenim alguns models de gent de països com per exemple Estònia que ja han fet aquest pas, però és que nosaltres volem anar més enllà, volem fer realment una democràcia del segle XXI. Llavors, d'organització us en explicaré breument una miqueta on són i cap on volen anar. Estan organitzats, és evident que ara estan en una situació d'interinitat, de temporalitat, és a dir, ara en aquests moments el president del Consell per la República és el president Puigdemont. Tenen un grup on hi ha Antoni Comín, on hi ha el conseller Puig, etc. I tots ells, bé, han muntat, de fet, avui a la matinada mateix ens passaven fins i tot l'organigrama que han oficialitzat. Tot això és més aviat part de la gestió, com si diguéssim, no? Però sí que és cert que ells es volen organitzar amb un model que és un model històric català, que és el model del Consell de Cent, és a dir, que hi hagin representants en transversal de molta gent i després un petit govern de 20-30 més operatiu. Aquesta és una miqueta l'estructura del que volen plantejar, val? Però fins i tot el que ells es plantegen és anar una miqueta més enllà. Sí que és cert, hi ha una crítica que es fa, que és que, diguem-ho així, és dur de dir-ho, però Waterloo a vegades ens queda una mica lluny. I ja no parlo només geogràficament, sinó que el seu dia a dia a vegades ens arriba molt tangencialment. De tot a la feina, quan comencem ara nosaltres, per exemple, això som diverses persones, som uns quants, que anem explicant què fan i què són, i ho coordinem amb ells i ho consensuem amb ells. Clar, quan tu parles amb ells i et costa trobar algun moment de parlar amb ells perquè estan de reunió rere reunió, dius, ostres, ja estan pencant molt. I en canvi aquí a vegades, quasi bé, que ens pensem que, bueno, que fan quatre fotos i poca cosa més. Estan fent una feina ingent. Doncs tota aquesta feina que ens queda tan lluny, una iniciativa que ha sorgit de l'ANC i que em sembla molt interessant, i a més estic molt orgullós perquè Cardedeu, d'on sóc jo, en serem un poble pilot, que és els Consells Locals per la República. És a dir, sí que és cert que hi ha el Consell per la República, però seria molt interessant, i s'està provant, i ho provarem, que imagineu dos carrers a la dreta, aquí a l'Espluga, que tinguéssim un local, que a la porta hi posa Consell Local per la República, on clar, és a dir, jo per exemple, bueno, jo soc informàtic i puc saber més o menys com inscriure'm, com entrar a la web, a consellrepublicat.cat, entro, em registro, poso modernitz, etc. Però la meva tieta Mercè, això ja li queda una miqueta més gran i, ostres, a mi ara m'estàs demanant el correu i m'estan demanant que no sé què i això de la targeta, ostres, doncs vés allà, que està en el teu poble i ho farà no sé qui que et coneix, vindrà i t'ajudarà i t'explicarà com inscriure't. Però és que, a més, no només això, sinó que és que si jo, per exemple, dic, ostres, jo tinc una perruqueria i a mi em faria molta il·lusió, doncs, escolta, donar 3 hores al mes a gent que ho pugui necessitar, a algú que diu, ostres, doncs mira, jo realment no vaig molt just, tinc per una perruqueria, potser que és una mica més un luxe, no m'ho puc permetre. Doncs poder tenir una xarxa de solidaritat també ho podríem articular a través dels Consells Locals per la República. O, per exemple, una cosa que han fet a Cardedeu, l'ANC, que és ara fa 80 anys precisament de l'entrada dels nacionals allà en aquell poble, a Cardedeu, i bueno, han fet tot un arxiu de memòria històrica i m'ho deien, diu, la llàstima és que aquest arxiu, clar, nosaltres el tenim menys en paper, estaria molt bé tenir un pool on poguéssim digitalitzar-ho i on tenir-ho guardat i arxivat, perquè allà hi ha memòria viva de gent que, clar, per edat i per qüestió vital se'ns en van. I tot el que han dit i el que ens expliquen que no es perdés. Doncs bé, doncs també que tinguéssim uns consells locals on tinguéssim la memòria històrica de cadascun dels municipis des de la Guerra Civil a l'1 d'octubre, etc., tantes i tantes coses. Un tema de suport de represaliats. És a dir, moltes petites iniciatives, que tots segur que en coneixeu algunes i segur que heu participat en moltes, aquestes iniciatives, articular-les, estructurar-les en aquest consell a través dels consells locals. És una iniciativa que segur que en els propers temps anirem sentint, perquè és una iniciativa amb molt de potencial.
Val, importantíssim. Aquí veieu, hi ha la paradeta i serà tot el dia i us ajudaran. És molt important inscriure'ns. Ja us he explicat què fem, des del que fan des del Consell, quin és l'objectiu del Consell. Però clar, aquest Consell només tindrà força quan tindrà força. Me'n recordo un dia que el president Puigdemont va dir aquesta frase i, home, la gent es tirava al cap i jo vaig pensar, ostres, doncs no sé per què. Ell va dir, home, quan siguem un milió farem no sé què. I tots, home, què vol dir un milió? Dius, home, escolta, si dos milions vam votar amb cotxes de policia, amb porres de mig metre, fotent-nos a l'esquena, apuntar-nos a un nou web, un milió de persones i tant, si els catalans ens hi posem, ens fotem de punta a punta de Catalunya agafats a les mans, que això no som capaços de fer-ho enlloc. Apuntar-nos un milió, i tant, i dos i mig, i tres, i quan veiem que cada poble, cada lloc, la gent que s'ha apuntat, tens aquestes xarxes de solidaritat, veus que en un poble com aquí a l'Espluga, que segur que molta gent s'hi apuntaria ràpidament, resulta que passes de tenir eleccions cada 4 anys a que resulta que doncs, es fa un referèndum automàtic d'avui per demà i tu pots veure exactament i votar a través amb la teva identitat digital i decidir si realment aquí cal posar un semàfor o no posar-lo. És a dir, democràcia del segle XXI en el que la gent pot i vol i té la possibilitat de poder participar en les decisions del dia a dia i no cada 4 anys com es fa ara i com fèiem fa 40 anys i com fèiem fa més, no, perquè teníem un senyor baixet que demanava molt taxis i que aquest no ens deixava votar gaire, però com fèiem sempre. Doncs aquest canvi de model de paradigma és el que justifica i motiva tot això del Consell. És a dir, això, per què ens hi posem a tot això? Perquè aquí el que volem és un sistema de governança del segle XXI. Volem no votar cada 4 anys i desentendre'ns-en, volem poder decidir cadascuna de les coses i cadascuna de les decisions del dia a dia. Segon, és evident que nosaltres aquí no hi som per construir una Espanya més petitona. Nosaltres volem un país absolutament modern, un país que, a més, i n'estic convençut i ho dic de debò, amb aquest model digital, amb aquest model de participació, amb aquest model d'economia de proximitat, d'economia conscient, etc., serem un mirall on molts altres països que en aquests moments es troben en una crisi d'identitat democràtica molt gran s'emmirallaran i ens copiaran, n'estic convençudíssim. A més, és el que us he comentat abans, és a dir, i aquí ja vaig acabant ja, aquí hi ha una cosa que és que això, a diferència, l'1 d'octubre va ser un dia preciós, però va ser un dia concret, teníem aquell objectiu concret, i potser la crítica que se li ha fet és, ostres, què va passar el dia després. Aquí, en canvi, el que s'està fent del Consell de la República és un camí progressiu que ens pot portar, ens pot anar consolidant aquesta república, i ens pot, diguéssim, podem aconseguir que realment això, de forma gradual, ara, per exemple, d'aquí no massa, els que estiguem inscrits, podrem votar realment els primers representants del Consell. Després resultarà que a nivell de municipi podrem votar les decisions del dia a dia. Després podrem, és a dir, paulatinament, aquesta desconnexió serà real, serà tangible, i això que tothom diu, ostres, que volem fer república, això és fer república. Això és fer república. Deixeu-me acabar amb dues frases que les vull contrastar i torno amb el que us he comentat del principi de tot, de quan un entra a Moià, que es troba municipi per la República Catalana. Vull contrastar dues frases. Una la va dir un mosso d'esquadra fa no massa i s'ha fet tristament famosa, que és aquesta de la república no existe, idiota. I l'altra, que contrasta, la va dir un tal Copèrnic fa molts i molts i molts i molts anys, quan li van fer jurar que la Terra no es movia. I ell va contestar, malgrat tot, es mou. I jo crec que la república va una miqueta d'això. És a dir, que la república i el Consell i tots aquests moviments que estem fent és aquesta pulsió, aquest moviment, aquest i malgrat tot es mou cap a un país com el que tots volem. Moltes gràcies. Ara, si us sembla bé,
veure, no hi ha, no sé qui hi ha per ajudar-vos amb el, aquí, sí. Estaria, bueno, si teniu dubtes, si teniu preguntes, hi ha un dubte que recurrentment sempre ens proposen, aquest dia, si voleu, ja us el dono gratis, com si diguéssim, que és el tema. Sí que és cert, em sembla que era l'altre dia a l'APM, que deien que ja estàvem bastant a prop de tenir tantes iniciatives republicanes com republicans a Catalunya. I a vegades una miqueta ens hi aproximem, perquè tenim que si el Consell per la República, que si la Crida, que si un partit, que si Junts per no sé què, que si... Tenim moltíssima gent fent moltíssimes coses, totes elles encarades cap al mateix lloc, i a vegades es presten a confusió. La Crida, i això sí que vull distingir una miqueta, la Crida és un partit polític que té un sol objectiu, que és fer tot el que es pugui fer des de les institucions actualment, és a dir, les institucions autonòmiques catalanes i nacionals espanyoles, per aconseguir la república. I un cop aconseguit, dissoldre's, desaparèixer, tancar, baixar la persiana i prou. Però és un partit polític. Clar, és evident que part dels que estan tirant endavant aquesta iniciativa coincideixen amb alguns dels que estan tirant endavant la iniciativa del Consell per la República, és evident. Però és interessant que distingim el que és la part d'un partit polític amb unes iniciatives que jo particularment, és una llàstima perquè avui precisament és el dia de la Fundació i no hi he pogut anar, no es pot ser tot arreu i no passa res, anem fent. Però la Crida és això, és un partit polític. El Consell per la República és una institució que emana i surt del mandat de l'1 d'octubre i que és un compromís, quasi diria, electoral de fruit de la votació, és a dir, de la votació en sortia un compromís de proclamar la república i començar-la a implementar. Doncs bé, doncs aquest és la primera estructura d'estat. Val? Aquesta és una primera distinció que jo sí que m'agradaria subratllar i explicar. L'altra, no sé si teniu dubtes, si teniu preguntes, si esteu tots inscrits ja, espero que sí. Si no, inscriviu-vos avui, i si no, avui a la tarda des de casa, però feu, és importantíssim. I després aneu a totes les paradetes, apunteu-vos les dades i mireu, perquè segur que algun de vosaltres té una compte al Banc de Sabadell que quan els va trucar el senyor aquell que caça elefants, van baixar la P7 fins a Alicante i van quedar-se tan panxos. Doncs hi ha moltes maneres de canviar de banc, hi ha maneres de canviar i anar-se a posar la gasolina en comptes del Repsol aquí a Petrolis Independents, de l'amic Canadell, etc. Hi ha moltes iniciatives que es poden fer i que cal que les fem. Teniu preguntes? O anem tots a dinar ja, que ja va sent hora? Si no, ho deixaríem aquí, eh? Vinga, moltes gràcies a tots.